Parlem ja. La denunciant del cas Taula, Rosa Pérez, diputada provincial de València i coordinadora general d'Esquerra Unida. Benvinguda de nou a Punt Directe. Bona vesprada. Moltes gràcies per convidar-me de nou, Juan. Què va suposar per a vostè presentar aquesta denúncia? A veure, jo quan vaig presentar la denúncia tenia molt clar que estava complint la meva obligació. Jo en aquells moments era diputada d'Esquerra Unida en l'oposició, en la Diputació de València. Jo tenia una sèrie de documentació, alguna que havíem recopilat després de molts anys de fiscalització i una altra que ens va plegar, i tenia molt clar que això devia depositar en la Fiscalia Anticorrupció. Per tant, jo tenia molt clar que n'hi havia que complir en l'obligació que tenia com a càrrec públic. Ara bé, el que ha suposat a nivell personal ha sigut un veritable suplici. Jo vaig patir 5 querelles, 4 per injúries i calúmnies i una altra per revelació de secrets. Vaig tindre que passar, també passejar-me per la UCO en un moment molt, molt, molt desagradable. I, bueno, i ha sigut una persecució constant. I veritablement jo tornaria a fer el que vaig fer, perquè jo sempre dic que en política, si uno no deixa de fer algo per por o per interès, ha d'anar-se'n a sa casa. Per tant, ho tenia molt clar, però puc comprendre que n'hi hagin determinades persones que en un moment determinat no vulguin denunciar alguna cosa, perquè el que no se pot demanar és que siguem verdaders herois. Perdoneu, però me sent que neco. Tranquil·la, tranquil·la. A tu t'escoltem perfectament. Què recorda d'aquells anys? Si haguera de quedar-se en algun moment d'aquells anys, perquè l'any 2014 no és l'any 2018, en quin seria? És de veres que diferent, en 4 anys tot pareix que sigui un altre món. Jo sempre dic que la Diputació sembla que en aquests moments és d'altre color. A mi em sembla que estic en una altra casa totalment diferent. Jo crec que en la impotència que jo sentia en els plens, presidits per en aquell moment el president de la Diputació, Alfonso Rus, com te callava, com t'intentava pràcticament aplastar, i recordé perfectament un ple en el que jo li vaig dir que el seu partit estava ple de corruptes i en el que em va dir clarament que o me callava o que d'un bac anava al carrer. I això és un exemple molt bo del que era la Diputació en l'era Rus. Ha tornat a tindre davant Alfonso Rus des que el van detindre la Guàrdia Civil? No, no, no l'ha tornat a veure, la veritat. I en Marcos Benavent? De fet... I en Marcos Benavent? Sí, en Marcos Benavent vaig coincidir perquè en una declaració en la que jo assistia com a acusació popular, ell va declarar i sí que el vaig veure i vaig parlar en finalitzar la declaració. En Espanya es protegeix el denunciant, senyora Pérez? De cap manera. I jo crec que es pot tirar de hemeroteca per a veure com han acabat moltes de les denunciants de molts casos de corrupció. L'altre dia escoltava a la denunciant del cas Acuamed o, per exemple, la denunciant del cas Gürtel, quin ha sigut el suplici pel que han hagut de passar. Per cert, i ja per acabar, i molt ràpidament, senyora Pérez, perquè tenim la siesta vesprà, he de fer-li aquesta pregunta. Anirà Esquerra Unida del País Valencià amb Podem a les llistes autonòmiques, sí o no? Bueno, jo puc dir-te el desig, no? El desig d'Esquerra Unida és arribar a la confluència, anar conjuntament, i en aquesta línia anem treballant, però en aquests moments encara no podem afirmar que així serà, però esperem que així no siga. Rosa Pérez, coordinadora general d'Esquerra Unida i denunciant del cas Taula. Gràcies per estar aquesta vesprada en A Punt Directe. Gràcies a vostès.